I amb els arcbotants del vídeo anterior ja hem fet totes les peces estructurals importants. Ara ens queden aquests tancaments. No tancarem tota l'estructura, però farem alguns dels tancaments amb les façanes que tenen vitralls i així també tindrem una idea d'on queden els vitralls col·locats, aquests paraments, i si un dia podem fer una visita a la catedral, entendreu on estan col·locades aquestes coses i aquestes entrades de llum on hi són. I per això tenim tres tipus de tancament. Nosaltres farem en aquest vídeo aquests dos d'aquí, els dos primers, que són molt, molt semblants. Només, és a dir, tenen aquest forat que és gairebé idèntic, no? Bueno, és idèntic, i només canviar la peça. Així que dibuixant la peça gran i després modificant-la ja tindrem la petita. Farem aquests dos i és molt fàcil de fer. A veure, ampliar una miqueta, primer de tot. Començo amb aquesta, la peça gran d'aquí, que fixeu-vos, fa 40 més 40, 80 més 70, 150 d'alçada i després té 3 vegades 20, 60 d'ample. Aquests 20 d'aquí corresponen als 20 del forat i després me queda peça massissa a 20 i 20 a banda i banda, no? De 20 i 20 a banda i banda. Fantàstic, aquesta peça és molt fàcil de dibuixar. Anem allà, tenim aquí l'SketchUp, vindré aquí com sempre en aquesta zona del dibuix i arrencaré amb un rectangle que farà, recordeu, 60 per 150, és a dir, 60,150 és el que escric a les mesures. Intro. Ja sabeu que queda escrit aquí, la mida que vosaltres agafeu. A continuació, darem el gruix que sempre donem, els dels 3 mil·límetres de sempre. Fantàstic. Què farem ara? Farem uns eixos que ens ajudaran a dibuixar la finestra. Així que agafarem l'eina Tape, aquesta d'aquí, Tape Measure, i jo faré un eix a la meitat exacta de la peça, clic, després aquest eix el desplaçaré 10 mil·límetres a la dreta, 10 mil·límetres a l'esquerra. Després, recordeu que teníem 40 i 40 centímetres a dalt i a baix de la peça, així que aquí també me faré un eix a 40 mil·límetres i després un eix aquí a 40 mil·límetres. Si ho hem fet bé, que crec que sí, des d'aquí, clic, fins aquí, comprovem, tenim 70 mil·límetres, una monada. Anem a dibuixar ara aquesta finestra que estava coronada amb un arc gòtic, no? Un arc apuntat, que se diu un arc ogival, també. En castellà li dèiem, quan estudia arquitectura, ogival. Perfecte. Dibuixarem aquest arc. El dibuixarem al revés, perquè no ens han donat la mida d'on comença. Jo el dibuixaré al revés, a l'extrem superior de la finestra, amb l'eina d'arc, fent clic aquí, tuc, faig aquest arc, molt bé. Ara faig l'altre arc, centre aquí, fins aquí, clac, i ara faig l'arc fins aquí. Òbviament, me sobra arc, és a dir, m'he passat, però millor perquè jo ara puc esborrar la part que me sobra i en l'eina de girar, primer seleccionaré aquests dos arcs, clic, majúscula pitjada perquè fer selecció múltiple, clic, molt bé, i ara girarem, uepa, m'equivoco, botonaco, amb aquest botó d'aquí, crec que la Q activa l'eina de girar, ara ho podria haver fet amb el teclat, és igual, clic aquí i el giram exactament 180 graus, 180 graus, perquè així ja ens queda col·locat. Ara, movem l'arc, he pitjat la tecla M, de moure, si no heu de venir aquí i seleccionar l'eina de moure, clac, i el posarem aquí. Pam, hem fet el més difícil, hem fet el més difícil, ara ja només ens queda rematar amb el llapis la finestra. Clic, clic, clic. Fantàstic, ja el tenim. Què hem de fer? Foradar. Per això empenyem fins a la cara inferior, ens surt aquest missatge, a veure si ho aconsegueixo, on feis, clac, i ja tinc el forat fet. Fantàstic. Aquesta és una de les peces. Esborraré els eixos. Aquí. Borrem les guies de dibuix. Perfecte. I ara el que farem serà copiar aquest element des d'aquí, control, fins aquí, per exemple. Per què? Perquè la segona peça, recordeu, és semblant a aquesta. L'única cosa és que té només 9 mil·límetres des de la punta de la finestra fins al final de la peça i 15 en la part inferior. Així que jo
aquí faig un eix. No sé si serà millor. Mira, sí, faré un eix així, aquí, i ara aquest eix cap a dalt 9 mil·límetres, intro. I aquí sota, no recordo la mida, teníem 15. I doncs aquí sota, des d'aquest punt de la finestra, faig 15, 15 intro, i aquesta és la mida que ha de tenir la nostra finestra. Jo ara el que faré serà empènyer aquesta superfície fins a aquest eix i aquí empènyer aquesta superfície fins a aquest eix d'aquí. I amb això ja tinc les dues peces fetes. Ara què faré? Borrar les guies, que me molesten una miqueta. Perfecte. I fer els components. Clic, clic, clic. Aquest serà el meu primer component. Botó dret de la rata, make component. Jo li daré, li posaré tancament. Tancament 1. Sí, va bé, és aquest nom. OK. I aquest d'aquí, clic, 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 serà el meu tancament 2. Tancament 2. OK. Molt bé. Què hem de fer ara? Fer les peces que necessitem d'aquests tancaments, d'acord? Del tancament 1 i del tancament 2. Recordeu que necessitem dues peces i les posarem en aquesta... cercarem un lloc aquí per optimitzar la seva col·locació. Primer de tot, crec que primer col·locaré la gran. Perdoneu, que se m'ha anat la pinça. Ara les copiaré. Copiaré la gran d'aquesta forma. Moure. He clicat la M, si no heu de venir aquí, a cercar el botonaco. Recordeu que amb el control copiam l'element. Clic. Perfecte. I ara selecció múltiple, mayúscules. Per primer, selecció, mayúscules, clic, tinc els dos seleccionats. A veure si els puc moure, M, des d'aquí fins aquí. Ho veieu on estic col·locant? Aquí, a veure com me queda. M'ha entrat nyesclens, no m'entra. No m'entra, no m'entra, no m'entra. Vale, faré una cosa. Agafaré una de les dues peces i la llevaré d'aquí. Moure. No sé si girar-la. Crec que la giraré. Primer he de provar una altra cosa. Aquesta d'aquí. A veure si m'entra en aquell forat que tinc allà dalt. A veure, jo ho col·loco d'aquesta forma, però, evidentment, vosaltres, si trobeu una de millor, us convido, us desafio. Mireu, tampoc entra. Tampoc entra. Vale, ja està, ja sé què faré. Agafaré aquesta peça d'aquí, i reconeix la derrota, la mouré des d'aquí fins aquí. Aquesta peça la mouré des d'aquí fins aquí. I ara faré una còpia movent-la des d'aquí, control, fins aquí. Ara sí que m'ha entrat i aquesta peça he de reconèixer la derrota. Igual provaré una cosa primer, a veure si la puc girar. Clic, giram amb la Q, la giro 90 graus i ara M per moure-la. M'entra aquí? No, no m'entra aquí. M'entra aquí? No, no m'entra aquí. Vale, he de reconèixer la derrota, l'esborro i aquí multiplicaré per 2 aquesta peça. Faré una altra còpia d'aquesta. Clic, moure, des d'aquí, control, fins aquí. Clac, mira, no sé si estic aprofitant molt bé el material, perquè aquí m'està quedant un buit. Igual una d'aquestes peces podria venir aquí i igual ho aprofitaria millor. En fi, ho deixaré així i anem a dibuixar la següent peça.